Hola companys, benvinguts al meu canal de YouTube. Avui us vinc a presentar un pis, 4 habitacions que tinc a Pardines. Primer de tot, dir-vos que és una construcció del 2008. Aquest és el pedazo de menjador que tenim. Tenim una zona on posar la taula, la zona de la sala d'estar i una zona directa al balconet. Amb aquest pis passem tant des de la suite principal com des de la cuina cap al balcó. Com veieu, us hi cap una taula i tenim tot aquest balcó superllarg. Farem recorregut per la part de la cuina. Acompanya'm, fixa't tot el mobiliari que tenim a la cuina, que anem a donar aquí al distribuïdor. Però les habitacions, tenim aquesta porta, zona de nit, la primera habitació. Ens ha sorprès lo llargues que són aquestes habitacions i grans. Aquestes dues són ideals pels fills. Aquí està vivint una família amb 2 nens i la veritat és que han estat perfectament bé. Aquesta seria l'habitació més individual perquè és supergran. I aquesta, la suite. La suite m'ha encantat perquè, com veieu aquí darrere, tenim la balconera. I tenim el quarto de bany integrat amb aquesta habitació. Aquest pis té 2 quartos de bany i a més compta amb ascensor. Tenim plaça de pàrquing a l'edifici de format lloguer i, si el voleu anar a veure, ens feu una trucada. Com ja sabeu, Finques Arquitect, la vostra immobiliària de confiança. Ens veiem aviat al 973 10 22 86. Que vagi bé.